Voleu aprendre'n un? De joc de mans? No, doncs qui no vulgui, que tants insults, tu. Perquè el Pastanaga el vol explicar i l'explicarà de totes. Sí, vale? És molt divertit, mira. Qui vulgui saber com funciona ha de mirar atentament, eh? Tothom amb els ulls ben oberts. A veure qui és capaç de veure primer on està el truc. Jo li dic a una nena qualsevol, en aquest cas la Carla, no sé què punyacles vol fer el Pastanaga amb tu. Apa, Pastanaga, espavila't. Carla, tu fas cara de saber fer una gallina. Faré una gallina, mira, posa't així. Cuando tú vas, yo vengo de ahí. Carla, més ràpid que tu. Sí, conillo en pompa. Molt bé. I ara què fa? El soroll de la gallina, te'n recordes com fa una gallina? Què fa? Una gallina fònica, no? Confundida. Ai, el quiquiriquí. La gallina fa un poc, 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 poc. Això. Però nosaltres, és molt complicat, farem coc, coc, coc. Ja està. Coc, coc, coc. Ah, perfecte. Mira, així, posem gallines, i farem coc, coc, coc. Molt bé, de bé per la Carla. Molt bé. Molt bé. Mira, Carla, un mocador negre. Un mocador negro. Un mocador negro. Un mocador negro. Quin nivellarro que tenim. Aquí no hi ha res, Carla. Un mocador tampoc és així. Una xapela que passa, Patxi. Doncs què farem? Posaràs un ou aquí. Sí? Jo crec que tu sabràs fer-ho. Carla, treu. Toma, ja acabés! Un ou! Ho fas molt bé, eh? El farem desaparèixer, agafa-lo. El mocador, vull per dins. Posa-la aquí. Aquí està l'ou, què farem? Mira. No, jo el poso. No, confia en mi. Aquí està l'ou, el veus? Toca. Està aquí, està l'ou, és l'ou. A 3, tots bufeu. La Carla també bufa, vale? 1, 2, 3. Reclama i l'ou ha desaparegut. Toma, ja acabés. Tachan, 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 tachan. On ha anat l'ou? On ha anat l'ou? On ha anat l'ou? Imagina que tens l'ou aquí, agafa. Més gran, un ou més gran. Així. Vale. Doncs ara, com tu ja saps que això és un ou el que tens, quan jo digui 3, el tires amunt. Sí? El llences. I jo, en el mocador, jo l'agafo. Sí, home, sí, va. Que sí? Home, Pastanaga, ens havia sortit bé, no la liem ara. Que sí, Carla? Imagina-ho bé, eh? A la 3. 1, 2, 3, amunt. Sí, home! Molt bé! Uau! Opa, ja! Que bé! Aquí fem màgia de veritat. I l'ou el té la Carla. Carla, torna a agafar l'ou. Ara sí, tira amunt, amunt, allà al foc. Des d'aquí baix, jo t'ajudo. 1, 2 i 3. Fum! Ensenya el que et trobis. Toma ja, bèstia! Un ou! Ara sí, ja puc posar l'ou a la persona. Sí, ho has fet molt bé! Saluda al teu públic.